Aquí tens, pren això. Alex, deixa de fer soroll. Emma, no t'escolto. Alex, deixa de bocejar. D'acord, una última vegada. Oh, la meva pilota. Alex ha caigut al soterrani. L'hem de rescatar immediatament. No t'oblidis de mi. Torna. Empènyer és dolent. Prometo de veritat no empènyer a ningú de debò. La meva pilota va cap allà. Intentaré aturar-la. Això no funcionarà. Sé què fer. Gran idea. Ha funcionat. Corrin darrere la pilota. Vinga, Alex. Ves amb compte. Això és tan fastigós. Vinga, marxem d'aquí ràpidament. Uau. Uau, estic impactat. Què hi has vist allà? És hora de transformar-nos en ninjas. Soc el primer. Jupi, he passat. Oh, no! Estic tan espantat. Ho hem aconseguit. Joc de Mario! Vigila. I ningú em va salvar. Uau, quina nina més bonica! La congelarem. Anem. Congela. Pica la cama! No et moguis. Ho he fet. Oncle, corre més ràpid! Vinga. Sí, ho hem aconseguit. Oh, no, hi ha lava aquí. Què fem? Què hem de fer? Tinc una idea. Sí, apagarem la lava. No ha funcionat. Què fem ara? No et preocupis. Tinc una idea, mira. Estic de peu. Pare, pots treure'ns d'aquí, si us plau? Ho tens. Vinga! Vaig primer. Agafa'm la mà. Sí, ho has aconseguit, sí. Oh, no! Què faig ara? Tinc una idea. Aquí tens, pare. Sí, gran idea, Àlex. Brillant. Eva, vine cap a nosaltres. Només no miris avall. Agafa'm la mà. Anem, sí. Però la pilota tampoc és aquí. Anem a l'altra habitació. Oh, no! Espero que això no ens caigui al damunt. Em fa vergonya admetre-ho, però estic una mica espantat.
Gràcies per salvar-me. On és la meva pilota? Oh, és només decoració. O potser no. Corre, corre. Què passa si la mòmia ens atrapa? Tot és per culpa de la teva pilota. Vinga. Espera, un moment. Oh no, oh no. Vinga, vinga. Ara, corre. Ara s'assalta. Sí, hem d'esperar. El monstre està darrere nostre. Sí, sí, anem. Però no, correm. Per què aquesta flor no dispara quan la necessitem? Oh, no! No podem travessar els làsers. Llavors, passa els làsers més ràpid. Alex, és la teva pilota. No importa, salvar això és més important. Sí, ho hem aconseguit. Agafa la pilota. Sí, he recuperat la meva pilota. Ara, sortim del soterrani. Aquest no és el lloc per als jocs. Alex, estàs fent soroll de nou. Alex, si us plau, fes menys soroll. Oh, la meva pilota. Àlex, ni de broma, ningú hi baixarà de nou. Xalac Sox torna. Oh no! Salva'ns, Steffi. T'ajuda. Ajuda, si us plau. Deixa, Alex, què ha passat? Steffi, mira, has de córrer cap allà. Bona sort, Steffi. Actòmetre. Què fa aquest botó? Uf. Clau. Tinc la clau. Ei, Steffi. No t'oblidis de nosaltres. Oh, ho faré ràpid.
Crec que ho estic fent tot bé. Anem-nos-en d'aquí, abans que passi alguna cosa dolenta. Deixa, mira, tinc la clau blava. Què faig ara? Sí, ha funcionat. Sí, ho has fet, Stuffy. Gràcies, Steffi. Oh, Alexlex corre. D'amagar i buscar amb superherois. Comencem un joc. 1, 2. On hauria d'anar? On m'hauria d'amagar? On em puc amagar? No, em trobarà. Amaguem-nos. 3, 4, 5. No. Aha! No hi capito. Aha! 6, 7. Oh, tinc una idea. Vuit, 9, 10. Què tal si m'amago dins la tele? Preparats o no? Aquí vinc.
Potser algú s'amaga dins les maletes. Atrapat. Només és una nina. Has vist Batman i Superman? Deadpool o Thor? Què tal la Dasha? No ets útil. Hi ha algú aquí. Superman i Batman. Hi ha algú aquí. Superman. Oh, Superman, t'he trobat. bona feina, Àlex. On ets? Ets aquí. On ets? T'he trobat. Sí. Molt bé, Àlex. Batman, on ets? Hola, has vist Batman? No. Deadpool, Batman? Sembla coses de Batman. Ha de ser en algun lloc aquí. Ho sento, Batman, però t'he trobat. Anem a buscar els altres. Deadpool, on ets? Deadpool, on ets? No way! T'hem trobat. Deadpool. Un lloc genial per amagar-se. Però on és Dasha? Tu ves allà. Ei, hola. Hola. Has estat dormint aquí tot el temps. Sí, bona idea, però t'he trobat. Atura't! Quin és aquest lloc? Benvinguts al meu sorprenent circ digital. Em dic Kana i sóc el cap aquí. Bé, aquí tenim aquí. Canviem la teva roba avorrida. Què és això? Molt millor, nois. Ara és hora de més màgia. Deixa, Àlex! Correm, va! Taps. No hi ha sortida. Ajuda't! M'estan cridant. He d'anar-hi. No, Àlex, no vagis a aquest lloc, és perillós. On soc? Que et diverteixis, Àlex.
dic netejant, només jugant. Em dic Zúblia. Siguem amics. Hola, sóc l'Àlex, juguem junts. Alex, corre. On és l'Àlex? Estan cridant el meu nom. Bé, bona sort. Deixa. Benvinguda al repte, Dasha. Gaudeix dels dònuts. Dasha! No, només els puc donar de menjar. Oh, no, això és terrible. Espera, tinc una idea millor, Tadacàmetre. Això és molt més saludable. T'aporta. Quin és aquest lloc? Crec que he de trobar els ulls i posar-los. Hurra! L'últim. Qui s'ha atrevit a despertar-me? La porta, estic segur. Deixa, Àlex. Estic tan feliç de veure-us. Estic content que estigueu segurs. No tan ràpid. Et queda un altre repte. Esteu aquí per sempre. Gràcies. Quina aventura! Netegem la casa, nois. Fa tanta calor. Oh no, fa molt fred. Fred, calent, fred, calent. És el repte de calor contra fred. Fa tanta calor aquí dins. Fa tant de fred. La calor és meravellosa. És molt millor que el fred. Adoro el fred. La calor és terrible. Et crec que és hora de fer un mos. Yummy! Ara, la màquina de crispetes. Ha de ser deliciós. Realment deliciós. És hora de divertir-nos una mica. Fem neu. Fem una bola de neu.
tan bo. Què és això? No sé què ha passat. Potser les teves crispetes s'han refredat. Ups, no m'ho esperava. Provem això. No crec que funcioni. Ivan, necessito la teva ajuda. El meu maquillatge està congelat. Cap problema. Ara hem d'esperar. Realment està funcionant. Gràcies, però ara està tot moll. Com ho faré? Fet, ara està tot sec. Gràcies, Ivan. Ara sóc com una reina de la neu. Ho veus? La calor és útil. Ara tornaré al meu costat. Vull una mica de te calent. Està calent, calent. Oh, Déu meu! Ho sé, el gel t'ajudarà. Ara el teu te no està massa calent. Gràcies, Maria. Em sento molt millor. Ho veus? El fred també pot ser útil. Suposo que tens raó. Hora de dinar. Hauria d'estar a punt ara. Oh, aquesta és una mala manera de cuinar un ou. Deixa'm ajudar-te. Preparat. Fa tan bona olor. Gràcies, Ivan. De res. Veus? El calent és millor que el fred. Ja veig. El menjar calent és el millor. És l'hora d'un marshmallow. Foc! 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 Veus? El fred mai et decepciona. Ara ho veig. Sé què fer. Et sents millor ara? Oh, molt millor. Gràcies, Ivan. Veus? El calent és molt millor que el fred. Ivan, he d'admetre-ho. El calent és molt important. I el fred també és molt important.
Yeah! Sí, m'agrada tant el calent. Però el fred és encara millor. El calent és encara millor. Spiffy, Dasha i Van. Descanseu dels vostres aparells. What? Deixeu els aparells i juguem junts a fora. Ahà. Motivem-los amb un joc de recerca activa. Ei, ajudeu-me. Què és això? D'acord. Nois, proveu-ho. Ens hem de treure els vestits. No ha ajudat. Què és això? Vegem-ho. Trobar ous brillants. D'acord, d'acord. Ah, això és un joc. D'acord, anem a trobar-los. Oh, hem d'apagar les llums perquè els ous brillen a la foscor. Mira, ja els puc veure. Anem a recollir-los. Anem per aquell costat. He trobat alguns a la tenda. Aquest és l'últim. Sí, sí! Oh, sí, sí! Ha estat bufar i fer ampolles. La porta està oberta. Sí. Crec que hauríem de seguir aquell cotxe. D'acord, anem. Què és això? Què és això? Trobar la caixa misteriosa. Oh, no, què ha passat? Escolliré el blau. I jo tinc el color verd. Deixa, trobem la caixa misteriosa junts. No hi ha res. Res aquí. Deixa, està bé, però no tenim cap caixa misteriosa aquí. Anem a provar amb el taronja. D'acord. Encara res. Oh, l'he trobat. Caixa misteriosa. Hi ha alguna cosa dins. Oh, és una altra nota. Troba la porta ambulatori. Un globus. Oh, yes! D'acord, anem. On és la porta?
aquesta porta. Què tal si entrem? 3, 2, 1... 1 globus. Espera, on és l'estafit? Hola. Oh, hola. Has de rebentar tots els teus globus verds. D'acord. Oh, i hi ha un verd. Vinga, fem-ho. Què és això? Hem de trobar una pilota de bàsquet gran. Anem. Què és això? Crec que hem de passar. Amb compte. Sí, anem. Preparats, llestos, ja! Gent, aquí teniu els vostres gadgets. No, ja no volem jugar amb gadgets. Sí, podem jugar a bàsquet amb tu. Sisplau. És clar que podeu. Esteu més que convidats. Nens, no passeu massa temps amb els vostres gadgets. És més divertit jugar a jocs actius a l'exterior. Hola. Hola. Benvinguts al cinema de cartó. Jo i el meu equip hem creat això. 1, 2, 3. 3 entrades, si us plau. Seran $10. No. Només cartó. Oh, tinc una idea. M'encanta dibuixar. Oh, tens talent. Gràcies. Hora d'un descans. Crispetes fresques i saludables. Hola. Hola! Què voldries avui? Una crispetes petites per a mi, si us plau. Jo també. I jo em quedo amb la gran. Tinc diners. 1, 2, 3, 4, 5, 15. Wow! Moltes gràcies! Fet interessant sobre les crispetes. Les crispetes tenen més de 5.000 anys, trobades a Nou Mèxic. S'utilitzava tant per a menjar com per a decoració, per civilitzacions antigues, que portaven garlandes de crispetes per a cerimònies. Gràcies. De res! Hola! Les teves entrades. D'acord. Bé. Jo en tinc una també. D'acord. El teu número d'habitació és el 5. Ja pots anar. Tu, espera un moment. Què? No està permès portar el teu propi menjar. Només es permeten menjar de cartó al nostre cinema de cartó. Les llaminadures són dolentes per a tu i per a les teves dents. Ups, perdó. No ho tornaré a fer. Puc anar ara? Sí, ara pots. Eva, Alice, espereu-me, si us plau. Noies, per què no m'heu esperat? Va, Dasha, la pel·lícula està a punt de començar. Disculpeu. Si us plau, no veig res. No hauries de venir al cinema amb un pentinat tan alt. Bloquejarà la vista a la gent que està asseguda darrere teu. Aquesta decoració de cartó és massa alta. No puc veure. Anem a fer-la una mica més curta. Ara els visitants tenen millor vista. Fastigós. El menjar de cartó no està fet per menjar-se.
Alice, Dasha, aniré a buscar alguna cosa més comestible que això. Ok. Veniu amb mi, nois. Porta 5. Porta 4. Porta número 3. Porta número 2. I 1. Oh, només mira aquest art de cartó. Hora d'agafar alguns aperitius per a mi i les noies. 1, 2, 3, 4, 6. Me fa tan bona olor. Sembla gairebé real. Les noies estaran encantades. Crec que és aquest. La paraula dinosaure prové de paraules gregues que signifiquen llangardaix terrible. Van viure durant l'era mesozoica, que es divideix en períodes Triàsic, Juràssic i Cretàcic. Aquesta pel·lícula no és la meva, nois. Què? Què és això? Ajuda! Oh no! El meu menjar! Era el número 4. O el número 5. Sí, crec que era el 6. Els robots poden ser tan petits com una partícula de pols o tan grans com un cotxe. Alguns robots poden aprendre de les seves experiències, una habilitat anomenada intel·ligència artificial. Quina pel·lícula és aquesta? Una pel·lícula sobre robots de cartró. Aquesta no és la meva pel·lícula. Necessito anar al lavabo. Aguanta amb això, tornaré de seguida. Ok. Ja està. De pressa! Els lavabos són només per visites ràpides, per filmar o jugar amb els telèfons. Si us plau, afanya't! He sentit alguna cosa. El nom Labubu es va escollir pel seu toc divertit i fàcil de pronunciar fonèticament, per coincidir amb la personalitat peculiar del personatge. Labubu és un personatge femení. Oh, Déu meu! Quina pel·lícula és aquesta? Aquesta no és la meva pel·lícula. Dasha, ets tu! Eva! Eva, on has estat tot aquest temps? Dasha, no t'ho creuràs. Em vaig perdre i vaig oblidar el número de la nostra sala. Eva, crec que era aquesta porta, la número 2. D'acord, que anem. Aquesta no és la nostra pel·lícula, Dasha. Sí, aquesta pel·lícula tracta sobre nadons. Dasha, agafa les teves crispetes. On és Dasha? Dasha! Primer l'Eva. On són? La pel·lícula s'ha acabat. Dasha, crec que el número de la nostra sala és el 5. Ups! Eva, Dasha, on heu estat? La pel·lícula s'ha acabat. És una història llarga, Alice.
T'ho explicarem un altre dia. Anem ara. Hola! Benvinguts a la meva gelateria de cartró. Noies, agafem un gelat de cartró. No! No, gràcies, Dasha. No sóc una gran fan del menjar de cartró. Què voldries? Aquesta i aquesta. Quin fàstic! T'ho vaig dir, Dasha. El menjar de cartró no és per menjar. Ja sabeu, noies, el cinema de cartró va ser divertit, però gairebé no vam estar juntes, perquè seguíem oblidant el número de la nostra sala. Encara que aquest lloc sigui tan guai, és important estar juntes i seguir les normes. Cuidem-nos les unes a les altres. Atura! Juguem a objectes amagats al Museu de les Llaminadures. Em vols ajudar a trobar tots els objectes amagats al museu? Sí! Oh, wow! Esteu preparats? Sí! Vull anar primer. És clar. Espera. S'està movent. Corre. D'acord, busquem l'objecte amagat. Oh, crec que he trobat el primer objecte. Què tal unes llaminadures? És bonic, però he de tornar. L'Eva i el pare m'estan esperant. Ei, Steffi, ho has fet! Eva, ara és el teu torn. Ei! Anem! Visca! Uau, habitació de cotó de sucre. Oh, cotó de sucre! Vull aquest! D'acord, com vulguis. Què tal un petit arbre? Oh, espera, primer he de trobar un objecte amagat. Oh, sí, finalment l'he trobat. Jai! Ei, Eva, molt bona feina! Ara és el teu torn, Steffi. Anem. Oh, la sala dels macarons. Però abans he de trobar l'objecte amagat. Aquí no és. Espera, he trobat l'espelma. Què, tu de nou? He d'escapar. Ben fet, Steffi. Ara és el meu torn. Ara és el meu torn. Oh, bona tirada.
U, habitació de gelat. He de trobar un objecte amagat. Només una breu pausa de gelat. Busquem el que hem vingut a buscar. Uau! Oh, l'he trobat! No crec que sigui això. Oh, és aquí. Jai, l'he trobat. Jai! Ei, Eva! Steffi m'agrada tant. Ho puc fer de nou. És clar, per què no? Uau! Piscina d'ossets de goma. Oh, espera, he de trobar aquell objecte amagat primer. És massa difícil, no el puc trobar. Hola, Steffi, necessito la teva ajuda. D'acord, ja vinc. Genial! Ja sóc aquí, Eva. Sí, l'hem trobat. Gran treball en equip, Eva i Steffi. Saps què? I si ho fem juntes, Eva? Bona idea! Vine aquí! Crec que hi ha alguna cosa darrere. Tinc l'espelma, Steffi! Steffi, mira darrere teu! Només volia jugar. Iupi, hem agafat l'últim. Bona feina, noies. Encenguem-ho. És hora de festa. Uau. Uau. Au. Benvingut al meu hotel de càpsules. És la teva clau per a l'habitació de Spider-Man. Aquí, agafa-la. Posem-nos les màscares de dormir. Oh, no! Oh, no! Necessito trobar les meves càpsules. Habitació de Batman. Uau, on sóc? Uau, la meva càpsula groga. Troba el botó correcte per escapar amb la teva càpsula. D'acord. Uau, llaminadures. Sí, provem aquest botó. Uau, globus visca. Això ha estat divertit, però necessito trobar el botó correcte per a la meva càpsula. Provem aquest. Necessito prémer l'últim botó ara mateix.
Oh, sí! Recuperem les meves altres càpsules. Habitació de Lilo i Stitch. La meva càpsula blava. Per sortir, troba 3 ous i supera totes les proves. D'acord, provem de trobar aquells ous. Mira, hi ha un ou allà. Anem i l'he trobat. Com pujo aquí? Sí, he aconseguit l'ou, un més. Aquí en tinc un altre. Obrim els ous. Fes un salt d'esquat i crida Uana, igual que Stitch. D'acord. Ua. Aeny, maeny, ming, mua. Agafa un tigre pel dit. Obrim aquest. Fes una postura de superheroi de Stitch i crida. He salvat la Lilo. D'acord, he salvat la Lilo. Necessito estar en silenci. Somriu i llisca avall. La càpsula de Stitch és teva. D'acord, està bé. És hora de recuperar la meva tercera càpsula. Habitació de Barbia. La meva càpsula rosa. Aquí la tens. No ploris, si us plau. Dóna menjar al nadó si vols escapar. D'acord. És hora de fer un esmorzar a Barbia. Un moment. Fet. Oh, què passa? Aquí, menja una torrada. Què tal un nou deliciós? Oh, no ploris. Despertaràs l'Eva. Oh, necessito un biberó. Què tal una mica de llet? Aquí tens. Ara, finalment, tornem a la meva càpsula. El següent. Habitació de Spider-Man. Oh, la meva càpsula vermella. Uf, aranyes. Per sortir, has de netejar l'habitació de taranyines. Uf, d'acord. Posem-nos a treballar. Això està molt millor. Accelerem les coses. La neteja està feta. Finalment, puc recuperar la meva càpsula. Oh no, aquest no és el veritable de mi. On és? De mi. On ets? Estàs aquí. Oh, aquí estàs. Vinga, anem. En queden 3 més. Habitació Kuromi. La meva càpsula preferida. Què és això? Per sortir, has de pintar la gran figura de Kurumi. Oh, d'acord. Comencem. És hora del rosa Kuromi. Crec que ho he clavat.
Oh, no, he de córrer abans que l'Estefí es desperti. Fins després. Habitació Bluey. Troba la vareta màgica a la piscina i trenca l'encanteri per escapar. D'acord. Sento alguna cosa. Això ha de ser la vareta. Oh, sí? Això és just el que necessitava. Oh, sí! Ha funcionat. Habitació Minecraft. La meva càpsula verda. Oh, no, el terra és de lava. Què faig? Per sortir, has de desfer-te de la lava. D'acord. He de trobar un pic o un cofre. Potser hi ha un pic allà. El necessito. Sí, un pic. Això no funciona. Necessito una altra cosa. Perfecte. Sí, i així és com et desfas de la lava. Ara puc recuperar la meva càpsula. Yupi! Finalment he recuperat totes les meves càpsules al meu hotel. Crec que vaig tenir un mal somni ahir a la nit. Semblava tan real. Sí, jo també. Sí, jo també. També sóc jo. Sí, i jo també. Què vols dir?